Hola, guapíssims! Aquesta setmana, a l'àrea de català, us proposem que conegueu 5 poemes de la Joana Raspall. La Joana Raspall és una escriptora catalana que, entre moltíssimes altres coses, va escriure molta poesia infantil i juvenil i molts poemes xulíssims. Volem que en conegueu 5 concretament. La bruixa rebel·lida, Invitació, La lluna, Bombolles i Podries. Aquests 5 poemes el que hem fet és penjar-vos-els en vídeo al Safamut. Hem penjat 5 vídeos i en cadascun d'ells surt un d'aquests poemes recitat amb imatges. Són xulíssims, ja ho veureu. El que pretenem que feu és que mireu aquests 5 vídeos, els escolteu molt bé i trieu quin d'aquests 5 poemes us agrada més. Després us hem penjat al Safamut un document on teniu escrits els 5 poemes. El que hagueu triat el podreu llegir tantes vegades com vulgueu. El podreu recitar i quan penseu que esteu preparats, graveu un àudio recitant el poema i ens l'envieu. Per cert, abans de recitar el poema, en aquest mateix àudio, ens heu de dir per què l'heu triat, per què us ha agradat. Què us ha fet triar aquest i no un altre? Potser que era el més curt? Potser que era el més bonic? Potser que el tema us interessava? Ja ens direu. Adeu!